Complerts 365 dies del mandat de Clifton Olofo, el club de futbol Reus Deportiu està igual o fins i tot pitjor en l'àmbit econòmic que quan l'americà va aterrar al Baix Camp. La incertesa continua regnant entre la parròquia Canxeta, ja que són molts els interrogants que va deixar el mandat de Joan Oliver. David Peña i Nofuentes, una de les poques fonts disposades a parlar sobre la causa, va visitar ahir el programa d'esports de Canal Reus per exposar la seva visió personal de l'entramat roig i negre. En la pregunta sobre si veu possible que el Reus competeixi l'any vinent a segona B, el lletrat va contestar això. I fins i tot a segona, perquè si els recursos prosperen, el que es va fer amb el Reus és una injustícia, no diré que una il·legalitat, però sí que és una injustícia terrible. És un precedent sense que es pugui ser admès jurídicament, i el Reus Deportiu devia diners, igual que deu diners el Deportiu de la Corunya, el Real Zaragoza, el Real Murcia. Peña continua sent l'advocat de Clifton Olofo en dret penal, però no l'esportiu, on va partir Pérez amb el de Miami Beach pel deute que acumula l'americà amb el seu bufet, uns 400.000 euros aproximadament. Acusa l'administrador concursal de ficar pals a les rodes en la investigació roig i negre i el culpa de que cap equip estigui competint en el moment actual sobre el verd. 600.000 euros que ell tenia, podia haver pagat el deute 221 i començar a competir a tercera, se'ls ha guardat en un calaix. I quan a l'11 d'octubre ens donen la raó a tota la feina que havia fet el nostre despatx i que la medalla se l'emporta el seu administrador, perquè lògicament ell és l'administrador concursal, doncs no decideix demanar el plaça i fer una lliga de 21 equips. Per tant, tota aquesta deixadesa és del senyor David López Estebaranz. El lletrat ha aprofitat també per carregar contra el consistori reusenc. El senyor Pellicer fa la guerra per la seva banda, el futbol no li importa, al final els aficionats eren 5 o 6 o un percentatge molt baix de gent de Reus. Jo des d'aquí el que sí que convido és el senyor Carles Pellicer i el senyor Pep Cuerva, regidor d'Esports, que prenguin cartes en aquest tema, perquè al final l'esport no pot ser que tinguem a les famílies del futbol base enganyades fent futbol base per després no tenir primer equip. Segons el de Reus, Joan Oliver passarà aviat pels jutjats a declarar.